Estem molt contents d'haver pogut participar a la iniciativa de l'Associació Catalana de Professionals del Circ. No cal agafar el cotxe i anar a les ciutats. És un espectacle que parla de l'hort, de la natura, de l'ecologia. Doncs em sembla una molt bona oportunitat, tant pels petits com també pels grans, de poder gaudir d'aquest tipus d'espectacles que no sempre tenim a l'abast i poder-ho gaudir en el mateix poble, en el nostre mar, ens agrada molt. És fantàstic que es pugui apropar propostes de circ xules properes al territori, com la que hem vist avui, que al final és de parla de pagesos, aquí és un poble de pagès, i tots tenen el padrí, el pare, que van a l'hort. A mi m'agrada atendre els espectacles aquí, perquè així podem gaudir més tot el poble junts. El circ no solament és fer acrobàcies i equilibris, sinó també parlem de coses molt importants i és una manera d'arribar a la gent.